Està bé, estem entrenant bé i preparant el partit de demà, que és un partit molt important aquí, al Congost. Allà ens va sortir un gran partit, vam estar molt ficats els 40 minuts i crec que hem de seguir la mateixa dinàmica que el partit de la primera volta, on ells són un equip molt físic i hem de controlar els aspectes del poste baix i sobretot en transició. Si parem això tindrem opcions d'emportar-nos el partit. Del nou Congost espero que estigui com el dia del Madrid, encara apretant més perquè és un partit més important on ens hi va bastant, i sé que estarà a tope i confiava en ells en el màxim.